Totes aquelles persones que tinguin entre 40 i 49 anys i comptin amb la pauta completa de vacunació ja poden demanar hora per rebre la tercera dosi, l'anomenada dosi de record o de reforç. Així ho ha anunciat la secretària de Salut Pública de la Generalitat de Catalunya, Carmen Cabezas, aquest dimecres al matí. I anunciem que obrim el grup de 40-49 anys. Obrim a partir de les 12 d'avui, per tant, les persones entre 40 i 49 anys ja poden vacunar-se, perquè ja són les 12, és justament en aquest moment. Per poder vacunar-se de la tercera dosi cal demanar cita tant sí com no. A més, també han d'haver passat 6 mesos des de la darrera dosi si s'està vacunat de Moderna o Pfizer, o només 3 mesos si la vacuna és d'AstraZeneca. Així ho han explicat des de Salut Pública. Simplement recordar que demanin cita per vacunar-se, que tenim moltes cites disponibles. De fet, tenim 203.000 cites disponibles fins a gener i llavors i s'han agafat ja més de 400.000 per aquestes mateixes dates. Fins ara s'han pogut vacunar de la dosi de record totes aquelles persones majors de 50 anys. Des de Salut Pública asseguren que l'augment de la incidència s'ha frenat amb els grups que ja tenen la dosi de reforç.